Benvinguts a la pàgina web de Catalunya Cristiana, una eina que complementa la nostra tasca periodística al marge de la revista i que d'alguna manera la complementa. Us convido a mirar les nostres seccions d'actualitat, on trobareu les notícies de la vida eclesial, a més de la versió digital del setmanari, en versió web i PDF. També hi ha una secció on trobareu informació més immediata, el santoral, l'agenda, les lectures de la litúrgia dominical i les efemèrides més importants. Hi ha també la possibilitat de subscriure al nostre newsletter, que podreu rebre en el vostre mòbil amb les notícies més rellevants de l'actualitat eclesial.